Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Tenim en joc una cosa tan important com el que tenim entre les mans i ara resultarà que per aprovar uns pressupostos autonòmics o per donar estabilitat a un govern durant un temps bastant raonable i, per cert, bastant curt, no ho sabrem fer, eh? Em trobaria al·lucinant. Què li contesten a Gabriel Artur Mas? Jo crec que la credibilitat depèn una mica de totes nosaltres i jo crec que faríem també un flac favor a tot plegat si augmentéssim en excés el focus sobre la decisió que pren la CUP i sobre la tramitació dels pressupostos. I per tant, entenem nosaltres, així ho hem dit sempre, que els pressupostos eren un instrument més, una eina més al servei d'aquesta legislatura. Alguna cosa ha passat perquè no hi hagi hagut la possibilitat de generar uns pressupostos que mereixessin el vot favorable de la CUP. Anem a partir d'ara a treballar les coses d'una altra manera, a generar un altre terreny d'entesa, d'interlocució, i anem a fer les coses millor. Sou pobre on els infants s'esmunyeixen el tros del veí, i aquest en veure'l s'arrabé els dents i els fa fora amb insults dignes de... Gràcies a l'Ajuntament de Barcelona per haver-nos rebut aquí en el Saló de 100 i gràcies als alcaldes i a les alcaldesses, que són més alcaldesses que alcaldes, perquè estan en franca minoria avui. I estic bastant contenta que això sigui així, Josep Fèlix Ballester. I perquè falta una. De que hagin vingut aquí, que tinguin la voluntat de compartir una estona llarga per parlar entre ells de les coses que han canviat des de fa un any, des d'aquestes eleccions municipals fins ara. Senyora Colau. Molt, l'hem hagut de negociar molt. Molt. Sí. A vostè se li va abstenir la CUP? Com s'ho va fer? Quina fórmula va fer? Li pot explicar el senyor Puigdemont, que avui estarà molt interessat en saber el seu criteri. A veure, aquí, a l'Ajuntament de Barcelona, doncs, per als oients que no ho sàpiguen, no? Recordar que de 41 regidores regidors en tenim 11 a Barcelona en Comú, que vam guanyar les eleccions, però en minoria. Sí. I per tant vam tenir un mandat de canvi, però també clarament de diàleg i de pacte i d'acords. Ningú ha dit que seria fàcil, i més en un any electoral, no? Però a base de parlar i de centrar-nos molt en programa i en mesures concretes, doncs ens n'hem sortit i estem molt contents d'arribar a l'aniversari, doncs, amb pressupostos aprovats, amb ordenances fiscals, no? I amb projecte de futur. Però clar, jo entenc per això que el paral·lelisme amb la Generalitat, diguem-ne, seria injust perquè hi ha un factor diferent, no? Que és que les eleccions catalanes es van fer amb un marcat caràcter plebiscitari i aleshores, clar, va haver-hi una mobilització molt forta al voltant d'un eix, però els altres, no? Després, amb un tema com pressupostos, surten les diferències importants que hi havia, no? I que ara es veuen.